Des que va començar l'any, és a dir, des de fa 4 dies, 42.000 joves valencians poden beneficiar-se per les ajudes del Pla d'Emancipació del Govern. Un pla que ha posat en marxa l'executiu central amb un pressupost per a la Comunitat Valenciana de 130 milions d'euros. Per explicar tot això i per denunciar la falta de voluntat política del govern valencià en aquesta matèria, els socialistes han convocat este matí una conferència de premsa. A pesar de les bones intencions i dels convenis firmats entre el Ministeri de la Vivenda i el govern valencià el passat mes de desembre, la posada en marxa de les ajudes que preveu el Pla d'Emancipació es realitzarà molt lentament. I és que a la nostra comunitat la Generalitat només ha obert 3 punts d'informació, un a cada província. I de les 17 finestres úniques previstes des del 2006 per atendre qualsevol dubte sobre l'accés a la vivenda, de moment no en funciona cap, segons els socialistes. Ahí está la voluntat política del senyor Camps en matèria d'habitatge. Proporcionalment, estan en la mateixa línia de les 19 oficines d'Esperanza Aguirre a Madrid, i lamentablement no estan en la línia de les 90 oficines punts d'informació que s'han habilitat a Catalunya. Per tant, allà hi ha compromís i allà hi ha sensibilitat cap a les necessitats dels joves que tenen necessitat d'accedir a aquestes ajudes. I és que l'actitud del Consell es fonamenta en el fet que entenen que el Pla d'Emancipació del Govern central és una ingerència en les seues competències. Dir que benvinguda siga ixa suposta ingerència del govern d'Espanya a la Comunitat Valenciana en matèria d'habitatge, ja que és el govern d'Espanya qui està impulsant la política d'habitatge a la Comunitat Valenciana. Encara el Consell té possibilitat de demostrar certa voluntat política i compromís, facilitant i posant a disposició dels joves de la Comunitat Valenciana aquesta informació i la documentació necessària per optar a aquestes ajudes.